Men, per favor, és dissabte, és cap de setmana i hem de comptar això. No habláis catalán, habláis mallorquín, habláis menorquín, habláis ibicenco, habláis formenterés. Tio, ets beneitíssim. Ho entens, lo que ets beneitíssim? Ets un ignorant en mallorquí. Ets un ignorant en menorquí. Ets un ignorant en ibicenc. Ets un ignorant en formenteré. Ho has entès? Eh? També t'ho puc dir en català. Ets un ignorant. Calla, calla i no diguis dois. En quin moment te penses que un tio que està a Eivissa i un que està a Formentera no parlen el mateix? Eh? Que pegues un bot i caus de Montsaltre Illa. En quin moment te penses que jo no parlo el mateix que un menorquí? Que no parlo el mateix que un tio de Catalunya? Ara, tu, ignorant de la vida, parles el mateix que un mexicà, que un argentí. Eh? Però... dos tios que estan a 200 quilòmetres no parlen el mateix. Ets molt beneit, tio. A veure, ja ho entenc. A tu te varen regalar el màster, te varen regalar la carrera, te varen regalar l'institut, l'escola i també el parvulari. I ets beneitíssim. Però el manco, calla. Ah, i feis molta pena tots que vos posau a aplaudir com a locos. Palmeros, que sou un palmeros, un poquet de dignitat, que vos vendria a dir que la terra és plana i l'aplaudiríeu. Va, home, va.